L'Estevet era una figureta que no tenia cap valor, diguéssim, escultòric ni artístic, que estava situada en una illeta on ara ubicaríem la cantonada de la plaça del Calissó, aproximadament. I era això, un espai de gir per cotxes i per l'autobús, i aquesta figureta estava ubicada allà. Dins la remodelació d'aquest espai, o de la reordenació d'aquest espai, es va eliminar, es va decidir eliminar-la. Suposo que justament perquè no tenia aquest valor que diem, no? Artístic, escultòric. Havia passat a ser una figureta emblemàtica del poble. Ens agradés o no ens agradés, tenia, diguéssim, era estimada per la gent. Tenia aquest valor. L'única cosa que existeix és el cap i el tinc jo aquí a casa. I el tinc jo perquè el va recollir una persona de Castellar, que és el Pep Boadella, i va recollir el cap del contenidor i un bon dia es va presentar a casa dient-me que, si us plau, li fes el favor de guardar aquell cap i de custodiar-lo, perquè ell considerava que jo era la millor persona que podia, això, guardar-lo, no? I que a casa meva, amb altres escultures, estaria molt ben acompanyat. Jo he sigut fidel a l'encàrrec que se'm va fer. I alguna cosa sé sobre el futur de l'Estevet.